Bon dia, som la Maria Ten i la Gisela Guitart, actrius, creadores i supervivents del sector cultural. i esteu escoltant Nari Nan! Ja som aquí. L'episodi d'avui es diu tenir ofici. I no ens referim a tenir feina, que ja sabeu que això en aquest sector és complicadet, i més que sigui ben remunerat. La Maria m'ha dit que tenir ofici, perquè clar, aquest títol l'ha posat la Maria avui. Què té la Maria? És veritat que quasi mai poso els títols, eh? No, però avui ho tenies molt clar. Sí. Després em toca a mi fer la presentació de la temàtica i se'm va una mica. Però bueno, la Maria m'ha dit que tenir ofici és un concepte abstracte. I ben bé, perquè ho he buscat a internet i no apareix. Has buscat a internet què vol dir? He buscat a internet què vol dir anar-hi nan, si hi havia una descripció de tenir ofici. Anar-hi nan sortim nosaltres, el nostre careto. A veure, així que avui a anar-hi nan ens prenem la llibertat i la llicència de donar-li una definició. Quan diem tenir ofici, ens referim a aquelles actrius que no se'ls hi cauen els anells. Que això és una frase feta que m'ha dit la Maria i he dit, és que és molt bonica. O sigui, ja la coneixia, però vull dir, no l'utilitzem prou. Que no se'ls hi cauen els anells. L'hem de dir un cop, què? Cada dia? O per setmana? Sembles un metge ara de cop, no? An apple a day keeps the doctor away. Una persona... Perdona, tornem. O sigui, que no... Això? Això, sí. Què vol dir? Doncs vol dir una persona que està rodada, no? Que amb humilitat i amb molta professionalitat t'ho pot fer tot i bé. Vull dir que, no? Sí. Un pingo, ole. Sí, si no, no és tenir ofici. Si no ho fas bé, no és tenir ofici. Exacte. No, és veritat. És com tienes calle, no?, una miqueta. Sí, tener calle... Experiència, qualitat de fer les coses... Exacte, dins del sector cultural. Bueno, el sector teatral, en aquest cas. Ja lo pillo, gràcies. Per als del Baix Llobregat, no? És tener calle. Ens hem entès. Ja sigui, això vol dir que pot treballar això, ja sigui en un musical de renom, en un microteatre, en un espectacle de carrer, en un escolar, no? Que no li cau als anells, vull dir que és feina, doncs la tirem i la tirem bé. Això és el que volíem dir. Després de la presentació més caòtica de l'univers de Nari Nan. És molt maco, m'agrada. T'ho deixo, després t'ho envio per correu, si ho vols, Gerard. Tot això era per dir-vos que la nostra convidada d'avui té ofici. Tachan! Per tant, endavant amb el càsting. Endavant amb el càsting. Gràcies pel servei. Avui tenim una actriu meravellosa amb una veu espectacular. Porta molts anys dalt de l'escenari i té la professió a les venes. És Una altra frase feta, preciosa de la Maria d'avui. Avui estic inspirada. És una romàntica i una enamorada de les coses senzilles, tot i que la seva carrera no és gens de senzilla, sinó ben al contrari. Perquè us feu una idea, ha estat la Cosette dels Miserables, l'Idris de Maricel, o... És que crec que no tenia nom, per això he posat la nena d'un camp de refugiats de Maremar. Després li preguntarem si tenia nom. La nena. Durant 4 temporades va protagonitzar conjuntament amb l'Àfrica Alonso una preciosa joia, que espero que moltes de vosaltres l'hagueu vist, que es diu Una llum tímida, que va ser guanyadora del Premi Teatre Barcelona Millor Espectacle Musical i que també es va estrenar a Madrid amb Una luz tímida. Clar. Molt bé, Maria. La traducció... Sí, té sentit. Té sentit, no? La vam veure molt xula. Si no la veu veure em sap molt de greu. Espero que tornin. Sí, el que passa que no sé si van quedar cansades, perquè realment van fer... Després li preguntarem a la nostra convidada molts bolos. Bé, la nostra increïble convidada acaba d'acabar temporada al Condal, però encara la podreu veure de gira amb un sogre de lloguer. Ara sí, molt bon dia, Júlia Jové. Quina alegria més gran que estiguis aquí a Nari Nan. Home, l'alegria és meva i després de sentir això tan bonic, mare de Déu. És que la Maria ho fa superbé, perquè ja us camela a l'inici, llavors... Jo ja he pensat, ja començo a plorar, mare de Déu. Et va cansar o no et va cansar tants bolos de... Sí, home, Déu-n'hi-do, perquè més que tants bolos, tants anys, o sigui, van ser 4 anys sostenint com
una història molt dura. I molt emotiva. Molt, molt bèstia i que vam fer molt nostra i que la sentíem molt nostra i que tot va néixer des d'un lloc molt, molt humil i aleshores com que sí que el projecte era molt de totes i llavors hi havia una sensació com d'estar batallant tota l'estona però el bo és que el projecte també va passar a ser molt de la gent i llavors és com que va ser com una cosa com una energia molt bèstia i vam destinar-hi cos i ànima al projecte realment, totes les que hi participàvem, sí. Que xulo. Sí, perquè no era una producció gran, al contrari. No, era una producció molt petita, però realment va acabar sent gran en el sentit d'això, de que Pau està en teatres on va venir molta gent. Sí, completament. Jo recordem sempre amb l'Àfrica com la sensació de la primera funció al Teatre Condal tota plena, no? Aquelles 600 i pico butaques plenes de gent joveníssima, de dones... O sigui, va ser una cosa de dir, però què és això, no? Que inclús els del teatre deien, hòstia, això no passa, no? Això no acostuma a passar. Tanta gent jove al teatre i era com... recordàvem aquells inicis allà a Granollers, com assajant amb la Marília, o sigui, sentint que estàvem generant alguna cosa especial, que era un teatre musical mirat des d'un altre lloc, amb una emotivitat que no s'acostuma a trobar al teatre musical i de cop pensàvem que allò valia molt la pena, sobretot per la història i per explicar el que havia passat, no? Però de cop, quan ho vam posar a sobre de l'escenari, allò va agafar una dimensió encara molt més bèstia, sí. I a mi m'ha dit un ocellet que vau estudiar juntes, vosaltres dues. Només el primer any, en veritat. Perquè la Júlia, bàsicament, o sigui, mira... Va venir i va dir, ja ho sé, me'n vaig anar. A veure, vaig explicar el que va passar amb la Júlia. Naturalment es notava que en sabíem moltíssim. Moltíssim. Era molt crac. Era molt guai les classes de veu, escoltar-la cantar i tal, però jo no sé la vostra escola vosaltres sou de l'Institut, ho hem dit moltes vegades. Jo crec que també hi ha bastants fums i tal, però hi havia com aquesta cosa de que la gent comença a estudiar teatre i es pensa que ja és actor o actriu de Hollywood. No sé si us ha passat. Sí. Per mi són més tiraos. Més idealistes del teatre. Pots fer coses així molt abstractes i guanyar-te la vida per sempre i no és veritat. Bueno, hi ha gent que entrarà amb la tranquil·litat que sap que en un futur treballarà segur per X motius. Sí. Bueno, clar, és que som de promos diferents. Exacte. Bé, seguim. Bueno, i avui com aquesta cosa de com... Jo molo, no? Tal. I hi havia... O sigui... Jo crec que la Júlia, jo almenys, no tenia la sensació que ella anava amb aquesta actitud de jo molo. I llavors pensàvem senzilla... Et queia malament la Júlia? No, al contrari. O sigui, que no anava amb l'actitud de no molo. Perdó. No anava. L'he portat aquí per dir-li que és la meva enemiga, que porto anys odiant-la des de primera. Era una trampa. Uau, seria increïble. De fet, no ho estem gravant, això. Només ha sigut perquè la Maria ho pogués dir. T'imagines? M'ho ha dit la psicòloga que queda ben. És com Fleabag, de cop i volta, això seria com un gag. Plot twist. És molt Fleabag. Ai, al contrari, vale? Tornem, al contrari. No anava amb l'actitud de jo molo, anava com a actitud humil. Super. I en canvi hi havia molta gent que anava amb actitud soc Déu, vale? Com amb aquesta actitud. Molta. Amb veu gruixuda. I llavors, jo crec que passava amb tothom. Potser soc jo que soc empanada, que també pot ser, i tothom ho sabia i jo no, vale? Però jo pensava, senzillament, aquesta noia, o sigui, en sap molt. M'està fent vergonya, en veritat, dir-ho com a davant d'ella. Com en plan, en sap molt, o sigui, té habilitat per al teatre, saps? Té un talent especial per al teatre, però no pensava, o sigui, el que va passar, que és cap a final de curs, diu en els vestuaris. Després de tot un any, Després de... No havia passat, però potser estàvem ja al tercer trimestre. Vale? Diu, sí, clar, jo faltaré bastant, tal, perquè, clar, com estic fent Els Miserables. I jo. Des de quan? Com que està fent Els Miserables? O sigui, i jo dic, bueno, com que canta molt bé, l'han agafat com per fer de coro, tal. I diu, sí, clar, perquè com que faig de Cosette, i jo, un moment, jo crec que la Cosette és la protagonista. O sigui, en plan, com? O sigui, i a més Els Miserables és com el meu musical preferit a la vida, o sigui, al món. O sigui, l'he vist moltes vegades, m'encanta tant el musical com la pel·li. I jo, en plan,
va en sèrio? O sigui, me vaig sentir de cop com important jo d'estar-me canviant al costat de la costat dels Miserables, d'estar-me sostens al costat. O sigui, com... Respirar el mateix aire. Oh my God! I desodorant. Exacte. De fet, no et va desaparèixer el desodorant perquè te'l va robar la Maria. Com en plan... I jo vaig pensar, jo, si algun dia faig cosset dels Miserables, que no, perquè no canto, millor que no, però, saps, faig alguna cosa així d'important, sí que aniré amb actitud de camolo. Maria, no aniràs. Sí, no ho faràs. o sigui, com? O sigui, al contrari, vaig pensar, justament ella hauria d'entrar en plan, entro. Com amb molta més actitud. O sigui, i al contrari, era com superhumil, supertreballadora, super... Si s'ha de repetir, si s'ha de tornar a assajar, quan al contrari, hi havia una actitud, i en canvi els altres que anaven de que molaven. Pues comparat a la Júlia, pringadets. Però com tots, com tothom, perquè ningú entra primer de l'escola de teatre fent la coseta. O sigui, com Ara ho tots, estàs arreglant molt bé, perquè potser ens estaven escoltant. no, però com jo la primera pringada que encara continuo sent pringada. No diguis això. Però que saps què vull dir-te? Com Sí. amb aquesta actitud. I allà, o sigui, bueno, va ser molt fort, és així. Júlia, explica-ho això. Maria, sí. Com és? O sigui... Clar. I bàsicament s'acaba la història Sí. en què no va poder continuar formant-se. No perquè ella no volgués, perquè ella, amb aquesta humilitat, estava com, encara haig d'aprendre molt més, me va molt bé estar anant i tot, sinó que no va poder perquè treballava. Sí. Per això només hem estat un any a Nancy. O sigui, aquest és el final de la història. Final feliç. Sí, final feliç. Clar, el tema és que és això, que jo, o sigui, realment recordo molt aquell primer any com és el moment més feliç de la meva vida. O sigui, jo ja feia temps, durant el primer i segon de batxillerat vaig estar treballant en 2 musicals, el Hair i el Los Miserables, no? I jo recordo que menjava el tàper al metro sortint de l'institut i anava a fer funció, però perquè com que jo vaig créixer amb el teatre com un joc i amb el teatre amateur, que el feien el meu avi, la meva mare, les meves germanes, no? O sigui, jo vaig créixer en un ambient... Sí, et ve de família. Sí, clar, on el teatre era com casa, no era fer res especial, no? Era com, bueno, fer teatre és com qui va a jugar a vòlei, jo què sé, no? Vull dir que no hi havia un estrellisme al voltant d'això, al contrari, era molt artesanal i era amb molta responsabilitat i molta dedicació fer allò, no? I molt de respecte, sobretot. I aleshores és com que recordo el primer any d'estudiar professionalment, no? Com una cosa de, uau, ara ho estic posant, no? Ho estic fent tangible, estic descobrint aquest ofici del que parlàveu, no? Però des de dins i realment com es fa això, no? I que professionals em puguin explicar. I encara que jo fes 2 anys que treballava professionalment, jo necessitava entendre com es feia això, no? I escoltar i aprendre. No havies fet mai classes de cant, doncs? Sí, de cant. Des dels 13 anys o així vaig començar a l'escola Aules, vaig començar a rebre classes de cant, sí, però ho feia, ja et dic, com... Com un extraescolar. Sí, com un extraescolar i com... Bueno, que recordo que allà al Centre Moral del Poblenou, que és on jo feia teatre amateur, un company em va dir, hòstia, tens molt bona veu, per què no vas a fer classes? Hi ha una escola aquí, la Vila Olímpica, no sé què, per què no vas allà i tal? I vaig anar allà supernerviosa, en plan, ja em diran, bueno, ja no motivada, tal. I va, molt bé, tal. I llavors em van fer una prova i vaig començar a rebre classes allà setmanalment i jo anava allà, bueno, a disfrutar de la vida. I aleshores ja et dic que als 16-17 em va sortir aquesta primera producció professional, però que recordo aquest salt professional molt poc conscient que era... O sigui, molt conscient que era professional, però a la vegada com seguia sent un joc, no? I anar cada nit a fer funció era com, clar, imagina't, amb 16 anys, no? I tots tenien... Jo era la més petitona, érem com la... Bueno, clar, era la bebè. De fet, hi havia un moment al Hair que tots es despullaven i jo no podia, clar, jo era menor, no? I aleshores era boníssim perquè era un final de primer acte que tots es despullaven i era un moment com dramàtic, com una reivindicació, no? Es despullaven tots els hippies, tal, no sé què, tal. I de cop jo feia com un drama de yo me voy porque no lo puedo sostener esto y me voy. I jo ja dramàtica, i llavors me n'anava i em perseguien tots despullats. Molt millor per una menor. Potser el missatge no acaba de ser tampoc. No, però dins, òbviament, dins dels camerinos, clar, jo començava a córrer, tots em perseguien despullats. Bueno, clar, feia molt riure. Vull dir que realment era com estrany. Que malgrat que tu dius que el salt va ser com molt... Ai, perdó. Sí. No passa res. Molt orgànic, on ho has explicat millor tu, però entenc que per entrar a aquests musicals vas fer un càsting. Sí, clar, òbviament. I que deurien ser càstings
complicats d'estar moltes proves, potser. Completament. I el fet que jo era molt... O sigui, aquí el Daniel Anglès, que és la persona que em va fer el càsting i que em va agafar per aquesta primera producció, també és el director de l'escola on jo feia classes de cant, no? I aleshores ell ja m'havia vist i tal, i hi havia un personatge d'una nena més petita que li quadrava, no? I aleshores va cuidar molt en aquest sentit perquè em va dir, escolta, t'interessaria presentar-te aquí i tal, no sé quan, i es fa aquest musical... Bueno, m'agradaria veure't i tal qual, i llavors jo recordo prendre'm aquells càstings com en plan, però bueno, ríete de Operación Triunfo, o sigui, tipus, era en plan, por favor. O sigui, jo cantava allò 24/7, a veure, tal, nerviosíssima, una pegatina, tal, o sigui, per mi era com, Déu meu... La pegatina de Operación Triunfo. La pegatina, que jo la tinc encara... No, home, clar, cruzar la passarel·la, jo la tinc encara en el diari meu d'adolescent, la tinc allà enganxada al 41 aquell, perquè per mi va ser com de... Bueno, sí, me'n recordo el 41, no, és molt fort. I sí, jo vaig fer aquell càsting que era molta gent i ballaven i cantaven i jo estava allà com de uau. Tampoc era traumàtic, era com de uau. I bueno, llavors vaig cantar, vaig fer 2-3 fases i sí, quan em van agafar jo recordo de pensar que fort, que bèstia, no? Està passant, bueno, vale, doncs vinga, doncs som-hi. Però mai aquesta sensació de, ole, l'he aconseguido, no? Sinó, hòstia, no? Com em deixen veure com es fa això, em deixen observar per un forat com va això en el món professional, no? Que jo ho he vist tant en el teatre amateur, però ara com és això, aquesta gent que es dedica a això i que cobra per fer això? És que bèstia, quan no? Però tu te transformes amb això. Clar, però tu estàs des de vinc aquí a aprendre. Una mica. És que veieu el que heu... No, ja, però bueno, això també... Ja, però també aquí tinc una... Júlia Jové. Però he de dir que... Un moment. Entrem a cametes. Ja no, ens ho hem saltat, però jo pensava que ja estàvem a cametes. Vale, bueno, pel Gerard, entrem a cametes. El fico l'àudio? Sí. Endavant àudio. Perquè també tenim un llistat de preguntes, Júlia? M'encanta. Vinc encantada. No tindrem temps de xerrar. A veure, comences tu, Maria, amb aquesta que tens, o vols que tiri? Freestyle. No, tira tu. Vale, doncs vera. Jo tiro. És que he posat una pregunta que són com 10 línies de preguntes. Vale. No, però ja he explicat revisi. tota la història. Vale, era la història. És que no m'ho havia llegit. A veure, aquest episodi, si no es deia tenir ofici, s'hagués dit, el nom que li anava a posar jo, era farandulego. D'ego. D'ego i faràndula. Interessant. De faràndula i ego. Uf, sí. Val. Perquè no ho hagués entès, era això. Tu t'has trobat amb egos forts en aquesta professió? A veure, que ha de continuar treballant. No cal que diguis noms. No cal que diguis noms, pots donar pistes. Home, sí, Déu-n'hi-duret. I com ho tractes, això? Com t'hi has trobat i com ho gestiones? Mira, jo tinc... O sigui, en aquest sentit, com que crec que jo no ara potser, no sé, si jo he sigut aquesta persona... Segons la Maria, tot el contrari. No, però jo que sé la vida. Si en algun moment jo he donat aquesta imatge, tant de bo no, em sap molt de greu. Però jo sempre he intentat estar com a l'altra banda, no? De sempre aprendre i mai entrant en disputa amb allò. És com, bueno, doncs mira, si tu estàs en aquest lloc, doncs, bueno, jo vinc aquí a compartir aquesta estona amb tu i a veure què passa, no? Sí. I des d'un lloc de... Llavors, com que jo no m'he posat mai en aquest lloc, suposo que no he engegat el dimoni de l'altre. Saps què vull dir? És com que si tu estàs en un lloc chill, que no els ha semblat una Eso. I llavors no s'han hagut de posar el botonet d'ego. Sí que m'he trobat amb, i això és un tema també, amb gent que ha sentit una certa... com si la comparativa, aquesta cosa de la comparar-se, d'entrar en una guerra de per què t'han agafat a tu i per què no a mi, perquè en aquest món, saps? Aquest món sí que m'hi he trobat i és molt incòmode, i... Però t'ho han fet saber, el malestar de per què... Bueno, vaig estar en una producció on sí que hi havia una persona que no portava bé... La repartició dels personatges. Sí, també hi ha un món del cover, no? En el teatre musical hi ha el món del cover, que és un món interessant i que se'n podria fer 40.000 podcasts. Que això ho hem dit alguna vegada, però la persona cover és com la substituta d'una actriu concreta en dies concrets que llavors fa aquell personatge. Últimament, de vegades fan més d'una actriu. Sí, més d'una. Que de vegades són covers de diferents... Sí, jo he arribat a ser, dels Miserables, quan es va tornar a fer la gira per Espanya, que vam acabar al Liceu,
aquesta vegada jo era primera de Cosette i segona cover d'Eponine. O sigui, que jo tenia dos covers... Això es pot ser protagonista d'una i cover d'una altra? No, és a dir, jo era ensemble, no? O sigui, feia cor, diguéssim... No era protagonista, sinó que feia la primera cover de Cosette, segona cover d'Eponine, no? Vol dir que si la primera cover ja està fent una altra cosa, li toca la segona. Sí, llavors tens com diverses... Clar, és que vol dir, al final, que te saps més tu l'espectacle o més cançons més personatges que les oficials. Sí. Saps 3 tracks, que se'n diu, no? És com 3... Sí. O sigui, que és més feina, al final. Sí. I més mal pagada. No? Sí, quan fas aquell personatge... funció tens un net, et paguen aquella funció extra. Però vull dir, tu, tota la feina d'aprendre tu tot... Això sí, clar. Hi ha una part de... Sí. També tenen molt d'ofici. Els i les covers també tenen molt d'ofici. Sí, Déu-n'hi-do. Sí, de vegades en el món com musical, que de vegades... O sigui, hi ha moltíssima professionalitat i me sembla increïble, perquè bàsicament crec que no sabria mai fer-ho, com cantar, ballar, o sigui, totes les coses a la vegada i tal. Però és veritat que de vegades posen alguna cara famosa que... Segueix. Vale. Posen alguna cara famosa i realment potser la cover és justament més professional que la cara famosa. I això en els temps que corren, ara això és fatal, no? Perquè els followers, el no sé què, no sé quants... És un tema, I que això que estigui anant a parar al teatre, això em sembla... Bueno, fatal, realment. Però bueno, hi ha alguna cosa de que sí, malauradament, però inclús a Broadway, Londres, no? Vull dir que aquesta cosa de que els covers són pitjors que els títols, això realment no ha passat mai, no? Però bueno, jo què sé, hi ha de tot, A veure, que no ho sé, que jo no sóc aquí experta, ni conec els covers de tot el món, però vaja que no, que al contrari, és una feina que hauria d'estar molt ben considerada, no? Exacte. Quina pregunta li vols fer ara, Maria? És que a veure, hem d'anar parant, ja. A veure, tu que has combinat grans produccions amb espectacles més de creació, com per exemple Una llum tímida, no, que era més de creació, això ha sigut com casualitat o has pogut anar escollint tu també una mica de és que aquest projecte m'interessa, m'agrada posar-me aquí? M'agrada molt que em preguntis això perquè crec que és interessant això. Jo crec que justament, com us deia, no? A mi em va venir com tot molt jove, molt donat amb grans produccions, Hair, Los Miserables, o sigui, coses que jo estava allà dins i flipava, no? Però justament això, després vaig acabar el Maricel, no? I quan vaig anar a topar amb el Maricel, que, hòstia, no? És que va ser el primer musical que vaig veure a la meva vida, que vaig dir, jo vull fer això, i de cop em veia fent allò, i jo pensava, que bèstia, no? A més, el grumet, no? Com, bueno, fort. I quan vaig acabar el Maricel em va agafar com una sensació com si ja ho hagués gastat tot, no? Com una sensació de... Ja he complert, no? Com els xecs. Ja, molts somnis, no? Ja s'han fet realitat. En anys molt... Ja he tocat el cel, ara què faig? Una sensació estranya de dir, ai, ara m'he gastat, no? Se m'ha gastat com el motor, no? D'alguna manera, de dir, ara què vull fer? Ara no sé què vull fer, ara no sé què m'agradaria fer, no sé què... I llavors vaig tenir com un moment d'haver de parar i amb el privilegi de viure, aleshores encara, jo tenia 20 anys, vivia amb els meus pares, o sigui, de poder permetre'm, no? Perquè potser si no m'hagués hagut de seguir fent coses, no? O buscar-me la vida fent... I llavors hi havia alguna cosa de poder parar i de dir, ara necessito com saber realment escoltar i què em ve de gust fer. I aleshores vaig estar tot un any entrenant, vaig tornar a aprendre, no? Vaig estar tot un any fent un entrenament amb Chiqui Berraondo, Grandes donde las haya, de mestres, la Chiqui, de l'Insti, també. De l'Insti. Vaig estar tot un any entrenant amb ella. Va haver com una sensació de fer un freno molt bèstia i aleshores em va venir molt de gust com anar a l'altre extrem, o sigui, com anar al més petit del món i anar a una sala amb 5 persones, o sigui, no? De venir de grans estadis, és que els Miserables vam anar, jo que sé, al Fibes de Sevilla, que és bueno, paraus, no? Que no saps ni qui hi ha allà, no? Jo pensava, hòstia, hi ha una despersonalització també, no? Del propi moment. I llavors vaig fer una cosa al Teatre Eòlia molt, molt petita, que vam anar a la Sala Trono també a Tarragona, que es deia Montag, que estava inspirada en el Fahrenheit. I una cosa més petita de creació, i aleshores això em va com tornar a dir ai, que és que com que m'havia oblidat que jo era actriu, no? Una mica, com que aquesta cosa artesanal, de l'ofici que jo havia après en el teatre amateur, no?
se m'havia oblidat una mica, no? I se m'havia quedat com la gran producció, i llavors aquesta cosa de l'ofici m'havia desconnectat d'això, justament, i per això no sabia on anar. I aleshores vaig tornar a fer això i d'aquí vaig anar fent més produccions més grans, però reconnectada amb això. I això ha sigut el que sempre, a partir d'aleshores, m'ha fet escollir què és el que vull fer. No? És com les històries, tornar a la història, tornar al per què ho fem i per què expliquem això. Donar-li sentit. Donar sentit al per què vull fer això. No? I això sempre m'ha seguit guiant en tots els projectes que he fet. Que bonic tot això que dius, eh? Sí. De cop, és com tornar a creure en la professió. Sí. T'imagines? És que si no, és que és realment... Jo ara que dono classes penso, hòstia, que difícil fer alguna cosa en la que realment tens zero a dir. O sigui, no sé allò de dir, és que hi crec zero, no? És que si no estiguéssiu creient fent això, és que no estaríeu fent. O sigui, hi ha alguna cosa que us està emputxant, no? Que us diu, sí, és això, i tinc ganes... Amb totes les dificultats que hi ha, és que realment ho vols i alguna cosa t'està movent a fer-ho. Hòstia, amb el bèstia que és pujar allà dalt, que et vegin, obrir-te en canal fent... Hòstia, dius, què menys, no? Que hi hagi una part de mi que estigui confiant en això, no? I a més, amb una gran producció potser et sents més com una petita peça dins d'un gran engranatge que tampoc, malgrat que és important el que estàs fent, ets com, no sé, que quan sou dos en escena amb un públic molt proper que et veus cara a cara, t'has de sentir més aquí estic i estic jo, i no és un gran engranatge, és la meva responsabilitat. Clar, el gran engranatge soc jo, no? D'alguna manera. O sigui, hi ha alguna que ni trampa ni cartó, no? I això és el que a mi em vaig enfadar una mica amb el teatre musical en aquest sentit, i per això vaig com inclús parar uns anys de fer-ne, perquè sentia que no hi havia això, no? Sentia que l'actor quedava camuflat per altres coses molt més... Bueno, i que també hi ha d'existir, però potser jo no sóc el tipus d'intèrpret que té ganes de fer això i que tinc ganes de fer altres coses, no? I llavors vaig com voler canviar una mica la meva orientació en aquest sentit. Per tancar el càsting, perquè hem de passar als jocs, una última pregunta, a veure si la podem fer una mica curteta, que és quin consell donaries a algú que ens estigui escoltant, que vulgui tenir ofici, que no benefici, com ja hem dit, però quin consell li donaries? Que algú que estigui començant... Però vols dir que està estudiant... O no, no sé. Ella hi va entrar abans de realment estar estudiant teatre. Vull dir que s'hi pot entrar de moltes maneres, ja ho sabem, però algú que tingui el coquet o que vulgui això. Vale, a mi m'agradaria dedicar-me a això, però m'agradaria dedicar-m'hi bé. M'agradaria tenir ofici. Quin consell li podries donar? Bueno, és que clar, jo què sé, jo soc molt pistis, però que estimi el teatre. O sigui, que el motor sigui l'amor pel teatre, no? I que avui justament ho parlàvem amb la meva parella. Que la sensació com de que sento que el teatre s'ha d'escollir cada dia. És com hi ha alguna cosa d'aquest ofici que cada dia l'has d'escollir. El dia que et llevis i diguis, hòstia, aquí llavors para màquines. No? És com, jo tinc la sensació com de que si no hi ha alguna cosa que t'enxufa realment, que tu seus una butaca, hi ha alguna d'allò que et commou, i alguna cosa de pujar a l'escenari que et commou, si això deixa d'existir, ja no, és que ni que et diguin que bo que ets, és que res tindrà sentit. Perquè és que al cap i a la fi és l'únic que et queda, no? Abans de tirar-te al buit és perquè ho fas per això, no per res més, no? Perquè és que realment és un ofici molt complex, molt contradictori, molt complicat, en el que poses molt de tu i segurament rebràs molt menys del que has donat, i per tant el vehicle ha de ser l'amor. Si no existeix crec que em posaré aquest tros abans de sortir en escena. En els dies que estàs cada dia quan et llevis de despertador, Maria, de despertador. Sí, m'ho posaré en plan. És que si no, tia, és que fem. Bueno, jo trobo que per mi aquest és... El tenir ofici és seguir recordant-te que ho estimes, que ho respectes i que ho esculls. I ole, molt bé. És que la seva parella també és actor, això ho diem, perquè ens agrada el safreig. I també és pistis. I no és només parella, és marit que us vau casar. Ara sí, bueno, clar, vale, entrem en el salseo. Tot el salseo. Però no que quan dius marit em sento com una senyora de... Sí, és que, oi, dona aquesta sensació. Tens 20 anys més. Dit això, ja sabem que la Júlia està agafada, té marit, ens sap molt de greu, o sigui que la llum tímida... Noies, que potser esteu veient això per la llum tímida, em sap molt de greu, us la van colar. Sí, ben colada, sí. Però seguim amb els jocs. A veure, tenim un primer joc,
que es diu Per amor a l'art. Aleshores, hi ha 3 opcions, jo te'n dono 3, i has de dir quina faries per amor a l'art, ara que tu parlaves d'aquest amor, quina faries pagant-ho i quina no faries ni que et paguessin. Vale. Seguint el... com ho havia dit abans? Farandulego. Seguint el farandulego. Les opcions són treballar en un equip on tots tenen grans egos. Amb la qual cosa, si tots els tenen, vol dir que entre ells s'encenen els egos. Ja, sí. La segona, ser tu la que té un gran ego. No. I la tercera, no tornar a treballar mai més. En teatre. En teatre. Home, no volem que visquin un pont. Però un moment, que difícil, això, no? Ja. I ho he fet això és com just abans de començar. És com el de follar, casar, matar, no? Sí. És així, però en versió teatre. Sí, exacte. Però encara més dur. És veritat que és encara més difícil, És per amor a l'art, per pagant-ho. Pagant-ho, o sigui, jo pago per això. Per això, i... Ni que et paguessin. Ni que et paguin ha de ser com la pitjor. Treballar en un equip on tots tenen grans egos. Ser tu la que té un gran ego, no tornar a treballar en el món teatral. Què farem, Júlia? Hòstia, vale. Mira, jo crec que per amor a l'art... Per amor a l'art. Per amor a l'art, tipus que dius... Bueno, perquè mira, perquè tal, seria treballar amb gent amb molt d'ego. No? És a dir... Perquè tens tant d'amor que és igual, no passa res amb els egos. No, el projecte m'agrada tant, no sé què, que bueno, si he d'aguantar... No? Doncs mira, farem el que puguem. No? Tu te lo guises, te lo comes, perquè ja està. Què més? És que et queda... Pagant-ho o ni que et paguessin. O ni que em paguessin, no. Clar, i pagant jo... Podries pagar per tenir una mica d'ego, potser t'ajuda una miqueta. Ja, no? Seria com una teràpia, no? És veritat, que de veritat vas a teràpia pagant. Avui estan sortint aquí les psicos que volen, Mare meva. Pago per dir ole tu, no? Vinga, va. L'hem transformat. I l'altre és... Ni d'allò, no, ni de conya, no poder treballar. No, Déu meu. I la jubilació, Júlia? Pensa en la jubilació. T'estaríem pagant per no treballar mai més. És broma. Podem passar al segon joc. Jo crec que la Júlia serà com la Carulla o així, que amb 80 anys ja està en escena. Sí, home. L'altre dia una amiga meva vaig treballar amb la Carulla, jo. De les primeres coses que vaig fer és amb la Carulla. Ostres! Sí, en el No a la Guerra, en aquell moment del No a la Guerra i tal, es va fer com una cosa al Liceu, que ho dirigia el Pere Planella, i necessitaven una nena molt petita, i jo estava fent unes classes de teatre en una escola i no sé què, i m'han dit, ai, vols fer això? I quina edat tenies? Jo tenia, crec que 7 anys. Ai, sí que eres petitona. La Carulla, l'Anna Saún, la Maife Gil... No, va ser una cosa... Clar, fortíssim. Que fort. Bueno. Segon joc. Vinga, passem al segon joc. Has d'escollir una carta, ja la pots escollir. La mires tu, l'ensenyes a càmera. A veure, és bonica? Sí, perquè a vegades surt cada cosa. Ah, sí. Ah, bueno, està bé. Ai, tenen com cara, els núvols. És com una ovella, no? Són com ovelles de núvols, també. Espera, que ho ensenyo a càmera mentre li expliques, Maria. També tiraràs el dau, que està Gisela. Vale. Si surt el número parell, hauràs de fer una sinopsi a partir... T'has d'imaginar que això és el cartell de l'obra i a partir d'aquí imagines una sinopsi. Si te surt un número senar, que tant de bo, hauràs de crear una banda sonora o un espai sonor. Això seria molt guai que ens cantés. I si surt el número 6, li has de posar un títol. Vale. A veure, recorda'm quins números eren? Tira el dau. Quan el tiris, et direm el que t'ha tocat. Et revelem la veritat. Exacte. 2. Has de fer una sinopsi de l'obra. Hòstia, és el més difícil. Ho vols canviar per una banda sonora? Vale, perquè, mira, jo faig així... 3! Vale, banda sonora què seria? O espai sonor, o banda sonora. No cal que et digui lletra, també pot ser una música, com si dona bon rotllo, algo bon rotllo. Però vols dir que si no ho veu... A veure, jo ja havia... Però torna-li a ensenyar, que s'inspiri. A mi quan era petita em recorda dormir, no? Llavors recordo que quan era petita hi havia una cançó que sempre... Quan penso que si jo mai tinc un fill, no? Sembla que aquesta és el que li sortia a cantar-li. Bona nit, bona nit... No sé quina... M'encanta la percussió! Vinga, shaker, ja, per acompanyar-te. Facis molt bé, que sumis amb els àngels... Ens l'haurem de prendre per guanyar. Exacte, sí, no me l'he de prendre, és veritat.
Doncs som-hi. Ai, que bonica. Jo no l'havia escoltat en català. Si li preguntes a la teva mare o així, me passes la lletra, que li cantaré al meu nebodet. Clar. Vinga, anem-hi. Vinga, ara sí, hem arribat al final. Ja ha sigut molt ràpid, Entre que m'he enrotllat explicant... És el més llarg que hem fet, ara. Aquesta és la tercera temporada. Ha sigut molt divertit, Ha sigut molt guai. Moltes gràcies, moltes gràcies. Les bones també s'acaben. Ara, Júlia, ja ets una narinanta més. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ha acabat la temporada al Condal amb un sogre de lloguer, però continuen de gira. El 17 de gener a Cornellà, el 18 a Riudoms, també estaran a Sant Cugat, a Lloret de Mar, a Tarragona. Si no ho l'heu vist, busqueu. Si sou de fora de Barcelona, també busqueu. Pot ser que vagin en el vostre no és un musical, propi teatre. per avisar-vos. No, és una comèdia amb en Joan Pere per riuran moltíssim. Meravellós, i el Lloberes, i la Montserrat Ganyet. No, tot és fantàstic. També més endavant a la primavera, però ja en parlarem, la trobareu al Teatre Nacional amb el Firmament, que crec que serà de les obres més xules que es faran al Nacional aquesta temporada. Més, hi ha com 14 dones actriuasses en escena, un repartiment superfemení. No heu començat a assajar encara? No, ara ens han dit ja per fer una lectura al gener i jo estic en plan... O sigui que potser quan es publiqui el podcast ja s'haurà fet una lectura. Sí, és veritat. Potser sí. Bueno, no us ho podreu perdre. Mireu també el Firmament al Teatre Nacional. I ara sí, el pròxim episodi més i millor. I fins llavors, ens veiem a Platea!